Forcall se cae. A Olocau ens hem reunit càrrecs de Morella, de Vilafranca, Ares, Forcall, Vallibona, Todolella, Cinctorres, que han traslladat el seu malestar per l'abandonament institucional i la falta d'inversions d'eixos pressupostos per a 2025. Ens han deixat soles. No hi ha resposta per part de Mazón ni de Marta Barrachina. Només retalls, promeses incomplides i partides insuficients. El PP governa quasi tot i no sap aprofitar-ho per a millorar la vida de la nostra gent. Hi ha escasses inversions recollides al pressupost de la Generalitat per a 2025. Està eixos diners per al dipòsit d'Ares, per al de Forcall, 100.000 euros escassos per a camins rurals a tota la comarca, apareix la residència de Morella, la fàbrica Giner, però això és tot. I la Marie Claire? De la Marie Claire, què? Ni una línia. És una vergonya per a Vilafranca i tota la comarca. De patrimoni, de cultura, de serveis sanitaris o educatius, res. El castell de Todolella no apareix a cap lloc i acabarà sent un problema. Si no tramiten ràpid aquest pressupost, van acabar ofegant a la mancomunitat comarcal i també a molts d'ajuntaments i no estan donant solucions alternatives. Per al PP, des de luego, no hi ha una agenda d'inversions, no es recupera cap de les mesures del Botànic contra el despoblament i les alcaldies, que no són del seu color, senzillament no existim per a ells. No tenen projecte de comarca. Ells i els socialistes som aquesta única força que treballa en totes les instàncies, en municipis, en Diputació, en Corts Valencianes, en el govern d'Espanya, i no anem a resignar-nos, anem a presentar esmenes, iniciatives i alçar la veu per tot el que ens pertoca. Així tenim un equip de regidors, de regidores, d'alcaldes, alcaldesses, diputats, que donem la cara, que no ens quedem en els braços plegats, que treballem en positiu i en responsabilitat, pensant en la gent gran, en el benestar, en els serveis, en l'aigua, en la cultura, en l'educació, en la gent jove, en la gent menuda, en la vida real d'esports, com correspon. I així continuarem treballant.